Aquest pou ha anat bé, vull dir... Molt bé, molt ràpid, eh? El que passa és que som allò. Aquest ha anat bé. Però no hi van bé tots els 100%. Ah, no, no. Més i que el que no va bé, ja hi som. Li dones 40 explicacions que ja els hi has donat prèviament. I dius, mira, jo és que no ho digui, perquè n'hi ha molts que diuen, quan falleu no ho dieu. Sí, senyor, no és que ho digui, és que està escrit. Està escrit a la Vanguardia, que per mi la Vanguardia és com la Bíblia, perquè he sortit 6 vegades. I dic, hi ha un 85% dels casos que surt positiu, però hi ha un 15% que se m'escapen, se m'escapat i se m'escaparan. No, no, I ho puc demostrar. Ara, que dins d'això ja em fallo, doncs sí. I clar, al cap de l'any no marques un pou que només construeixin un pou, sinó al cap de l'any, si construeixen 10, 20 pous o 30, no en falles un. Perquè clar, si et falles un 15% vol dir que cada 7 o 8 ne falles un. Renom el Faló. Hòstia, Faló, com els enredes, eh? Collons, després d'aquest l'altre. Jo dic, collons. Vols dir que si tant els enreders vindrien tant? Exacte. És que és una cosa que científicament no entra. És una cosa que dius, bueno, vas allà amb el pèndol i que m'expliqui. Doncs és així. És així. I tota la vida s'ha fet així, eh? Això és igual que avui. Tot ho volen fer entrar en matemàtiques. No, no, no. La tecnologia apunta, la informàtica, la innovació, la perfecció. I el món són altres coses. I jo sóc d'aquestes altres coses. No, no, I ho puc demostrar. Ara, que dins d'això ja em fallo. Em sigui. Thank you.
Són coses que ja ho dic, quasi que no me les puc creure, però quan m'ho he de creure perquè ho he fet, eh? Si no, i no que ja te'ls he explicat, que hi ha vegades que tu quan marca el rellotge, el dones amb un altre que l'agafi, ah, sí. I també li marca, sí, no? Sí, home, li apreto. Ho he provat a milers de persones, sí. Sempre ha funcionat. Has de amb el pare abat de Poblet, eh? En qui? Amb el pare abat de Poblet. Ostres. Li vaig fer un pou allà al monestir, bueno, a l'aparcament del monestir, i li vaig fer agafar el pèndol i va quedar amb un pam de boca. Un pam de boca. Està de meu pare abat. I ja està ara actualment, hasta els metges hi creuen. Perquè hi ha persona que té dificultats per dormir, perquè, home, mira, el vol sí que vivia aquí darrere. També el va al vol sí, sí, quan vivia aquí, amb la... Sí, sí. Amb la... Amb la... Geli, la Geli, sí. Pues, també, que no podia dormir, que no podia dormir, li vaig fer canviar el llit de puesto, oli amb un llum. Ah, sí? Sí. Sí, això també s'hi ha de creure, amb això. I què era això? Perquè tenia... Perquè si hi ha una corrent, la radiostàsia que, sí, que es fa sortir, segons quines persones, doncs se troba neguitós, no pot dormir, no... es troba malament. A l'Argelà, que també hi ha una noia que també hi va anar fa 2 anys, també, vaig fer canviar el llit de quarto, oli amb un llum. Ai, i tant hi ha hagut, sí, sí. S'ha de creure moltes coses. No tot són les matemàtiques, ni la tecnologia punta, la innovació, la perfecció. Hi ha, al món hi ha moltes altres coses. Jo sóc d'aquestes altres coses, clar.
No, tu vas néixer amb, allò, amb estrella, que diuen. Eh? Que tu vas néixer amb estrella. O estrellat, no sé. No, no. Tu vas néixer amb estrella, hombre. Home, mira, són coses que sembla que siguin impossibles. O sembla que no entrin dins de la cosa, diguéssim, normal. Però esclar, n'hi ha que diu, està tocat aquell. A mi també m'ho diuen que a vegades estic tocat. Potser sí. Però si no estàs tocat no ho faries. No ho faries, esclar. Segur, home. No s'ho creuen, la gran majoria no s'ho creuen, per ser clars. Però bueno, després, els que s'ho volen, els hi puc intentar ensenyar i els que estan disposats a que jo l'ensenyi o la gent que en sap, doncs al final diu, ho veu i diu, realment, si ho encerten i ho noten és que hi ha alguna cosa més. I intentem a veure que... Però la majoria no, d'entrada. El jovent és molt escèptic i no... Hi ha gent que a vegades li fas la prova aquesta de l'aigua, dels metalls, i primer doncs, no s'ho creu massa, després doncs, veuen que no els enredes. Inclús una cosa que els fa una mica creïbles és que tu agafes una persona que no marca res, la poses damunt una veta d'aigua, li poses el pèndol, aquella persona sola no marca res, tu l'agafes, li agafes el braç, li passes una mica d'energia que desprens i aquella persona no marca com tu, però també marcarà. Vull dir que això es pot transmetre. Llavors, doncs, bueno, a vegades això els fa una mica més crèduls, no? Et creuen una mica més. Però vaja, la gent quan els hi ensenyes ja ho veuen, que no els enredes, vull dir que no. I també la gent del seu voltant, al llarg de tot aquest any que ha fet pols... La gent del meu voltant, primer, doncs, bueno, que estàs torrat, que estàs boig, i el que em coneix actualment diu, no, collons, no tot és sort, diuen. Aquí la tubería, se tarda en meterla a mediodía, se coloca dentro y ya está. Sí. A mediodía está, también te digo, está la tubería dentro. Hay procedimientos que va creciendo y ya cae más. Pero hay veces... Els solistes estem tocant a l'ala, però almenys ens ho diuen. I clar, jo em poso a la pell de la persona com els que sou aquí, i quan n'hi ha que se n'enfoten la cara, no ho trobo estrany, dic, no, tranquil, que jo tampoc hi creia. Però amb el tema de pous he fet coses grosses, molt grosses. He fet miracles. He fet miracles, sí. He ressuscitat morts. Això expliqui-ho. No, jo he ressuscitat morts. Perquè no solament se morim les persones, els arbres també es moren, les bèsties se moren, els pous també es moren, eh? Perquè en pou havia tingut molta aigua i ara no en té. Doncs jo he ressuscitat morts. Ara m'has fotut, veus? Hay que tener un don, como otras cosas, ¿no? ¿Has pasado per ahí tú también? Sí. Ostras. Una vegada sí que vaig veure que vam anar a Itàlia. Una vegada que vam anar a Itàlia, amb el pèndol en aquell poble, i diu, aquí hi ha aigua, i eren les clavegueres del poble. Concretament el tema... Mi casa també, el tema que ens ocupa, el tema del meu poble, sí que vaig dir que la bomba treia aigua d'una cota que no n'hi havia. Bueno, doncs és el mateix que he dit jo, no? No, però no... Treu aigua allò on no n'hi ha, no ho he dit mai. Jo, si no n'hi ha, no en trobo, seguríssim. Home, si no n'hi ha, no en trobes. Normal, clar. Però això que he dit jo sí que és veritat. Però la interpretació no és... Bueno, doncs ja la clareixes. Hi ha poc i la bomba lo saca. La clareixes.
Ya era hora, la segunda que domina. A més a més, amb el... Los arriba los ha hecho él también. Amb la normativa no es podien fer pous particulars. No se'n fan. Bueno. ¿Cuántos litros si van estos fet, que tenemos? No para? Sé... Fan. Perquè els tècnics de torn veien que al poble no hi havia, però no hi havia els distribuïdors. Oye, que sí. La majoria de pous del contorn els he fet. Home, he fet més de 50 pous per ajuntaments, eh? Que és molt dir. Quan hi penso, dic, coi, quasi que no m'ho puc creure. Però m'ho he de creure perquè ho he fet. Doncs allí aquí ha plogut uns dies encara una mica. Allí no ha plogut gens. No. I es troben, on vaig trobar, per això em van trucar, que un pou que havia fet fa 2 anys que anava bé, ha quedat completament sec. Però clar, em diu, però és que aquell veí que té aquella granja també t'ha quedat sec, que t'ha d'anar a buscar l'aigua en cubes al riu. I un altre veí també. I doncs, noi, si els altres veïns se troben igual que tu, i tu també t'hi trobes, encara que tu el pou sigui més nou, aquestes coses no vol dir perquè sigui nou que t'hagi de durar més. Quan ve una sequera, ve una sequera. I aquest any és un any molt dolent per aquest tema. Me truquen de tot arreu perquè la problemàtica cada dia s'accentua més. I jo crec que amb els anys s'accentuarà més. Perquè aquestes clors i aquestes sequeres, pel que estic veient jo, es van accentuant, no et dic any rere any, però s'accentuen, s'accentuen. I l'hivern no plou, el que plovia primer, això és de tots assegut, i a més no fa fred que feia tampoc. No. No hi ha els gels ni les nevades que hi havia, i tot això, clar, repercuteix. Vull dir que, bueno... Però sempre dic, l'últim recurs que tenim personalment cada persona és que tot el que podem comptar, en van. En van. La vida té això. Tot el que podem comptar, en van. Jo fa 3 anys, precisament al maig va fer 3 anys, que vaig plantar una sèrie de garrofers. Vaig eliminar tota la vinya perquè la vinya porta molta fenya i vaig plantar una sèrie de garrofers. Aquests garrofers els tinc davant dels nassos de casa. I clar, jo cada dia quan m'aixeco, a l'hivern no perquè no s'hi veu, però a l'estiu, la primera cosa que faig abans de fotre un cafè llet, surto a la terrassa i miro aquells garrofers. Perquè clar, amb 3 anys són més alts que jo braç. La qual cosa dic, cony, els veig créixer cada dia. I si no els veig créixer, m'ho imagino que creixen. Pensa que l'any que ve hi haurà garrofes, eh? Però és una cosa que
tothom una part d'aquests garrofers meus. Clar, seran, tindran fama provincialment, però no dir més enllà. La garrofa, jo la relaciono amb la meva feina molt quan... a la fi, jo ho relaciono molt amb les persones, no? Les garrofes, tu les veus una i són totes diferents, però sí, per dins són totes iguals. Ara, tens raó. Veus, no hi havia caigut amb això. I és així. I vaja, jo deia, sempre procuro portar-ne una, no?, a sobre, ja no només per olorar o per recordar d'on sóc, no?, sinó simplement ja per a Barcelona sempre tinc una capsa de garrofes i sempre vaig menjant, o faig farina, galetes i de tot. El Miró la portava sempre al damunt. Sí, sí, sempre em portava una a la maleta, sí, i jo sense saber-ho també ho feia, i mon pare també m'ho va comentar, diu, això ja ho feia el Miró. El ton pare estava molt mirant les garrofes, eh? Ell em comentava que és un arbre que sempre necessita mirar cap al mar, no? I sí, que per això ell se sentia garrofer. Sí. El Senyor sigui amb vosaltres. Germans i germanes, ens trobem aquí per una missa en lloc del Senyor Sant Salvador, Jesucrist. També una festa votiva al motiu de l'incendi de l'any 1993, en recordant aquest moment, aquests veïnats que se perden la vida, aquest incendi. Resem avui especialment per aquestes quatre, sí? Quatre persones? Sí. Seis. Seis persones. Seis? Cinco. Cinco persones que perdut-se la vida. Aquí toca l'aire. No, ara s'ha girat una mica de vent, però escolta, que aixafo. Ara que estem... Bajo el tren de la primavera y el tren del invierno, cristal a visto. Bueno, ja tenim cinc parelles a la pista. A veure si tenim algú més, que anem per la darrera cançó del carrer. I en aquests balls d'avui, a bon dia que els tornarem, i a l'igual que els nostres amics, a repetir tot el rei.
com arriba aquí el teu pare? Com arriba fins a Vespella? Una mica de casualitat. No estava planejat. No estava del tot planejat, la veritat. Ells venien buscant un lloc per poder pintar, per estar al seu aire, per preparar exposicions, i pues això, parlant amb un pagès, li va dir: tinc un terreny perdut per allà a Vespella, diu, tot pedra seca, diu, no es pot fer res. Diu, bueno, anem a veure'l. I a l'arriba es van enamorar, van construir allà la casa, l'estudi, i fins a dia d'avui que encara estem, ma mare, mon tiet i jo, no? O sigui... A mi aquesta obra que estem ara aquí al davant sempre m'ha sigut com a molt propera. No sé si potser pels elements que té, que té tantes referències, no?, amb l'època, amb ell... I sempre m'ha semblat una obra molt, molt especial, no? No sé si per vosaltres, per la família també... Home, hi teniu aquest sentiment de... A la fi és sobretot l'inici o la fi o just el punt mig, no?, de tot aquest pop art més on ell més... o neofiguració, on ell més va destacar. I no des de tindre molts elements molt representatius, no? La samarreta, que era un element de l'època, que la van fent gran i tal... un autorretrat, l'erotisme, no? Crec que té moltes connotacions. A més, el fet aquest del nu, però amb el rellotge, exacte, també té com un punt d'atenció, no? Molt concret. Sí. A la fi, us podríem acabar mirant l'hora, no? Preparada per fer la tercera paga de Garrofes, 5 cèntims més, no? Que és el que va arribar. Hi ha perspectives bones de presentar-ho. Aquesta també, però... No, ja sé, ja està. Si vols, vés signant aquí. Vale? Hi havia un 6,15% de mermes, eh? 6,15. De mermes, a veure, i després les que havien de treure ells d'allò que vau quedar d'altres. El 0,5, o el que fos. Això ja a final ja ho veurem. 6,5, que és... 6,15%. Entre humitats i tot. No, no. Això només de mermes. No. Oh. Quan va arribar cap aquí, no?, quan va allunyar-se una mica de la part més Navarra, que són molt més de la puresa de les coses, no són tan eròtics. Ell també, de fet, venia d'un entorn amb una natura molt potent i va arribar a un entorn amb una natura molt potent. Exacte, no? Perquè, no sé, per la gent que som del Camp de Tarragona, aquesta sequetat és part de la nostra vida. Exacte, molt potent, però completament oposada. Exacte, no? L'oxímoron aquest vivia. No? La grandesa del nostre paisatge potser és aquesta dificultat per viure-hi. Exacte. El món són altres coses. Exacte. I jo sóc d'aquestes altres coses. I en el fons crec que ton pare també és d'aquestes altres coses. I tant. Aquesta pedra pot haver-hi una altra del mateix pes, però la forma, la composició, la densitat no serà igual mai. Ja t'he dit. I seran dues pedres, però no sumaran tres, ni dos, ni quatre, ni un. Aquí hi ha cinc dits, on hi ha cap d'igual. Exacte. I tots venen del mateix pes. I això passa en tot. En canvi, Mussolon, Foucault, que tot té a ser perfecte, tot igual, tot matemàticament. No! I la societat mos imposa això.
Aquí, d'aquí ve, una mica el 2+2=5 del poble, ve una mica, això és un crit a la llibertat, de que si la pròpia societat t'imposa de que entendre de que 2+2=5, tu t'ho creuràs de que 2+2=5. I no hi ha més que això. Però si tu hi penses una mica més, no, però ets un home lliure. El que va dir ton pare quan va passar això, jo li vaig dir, Rafa, què has fotut aquí? Això és una aberració, aquest poble, poca gent que som, ens pedant per ignorar. Diu, no, home, que no. Diu, no. Diu, t'explico. I quan un t'explica, te l'has d'escoltar. Diu, mira, normalment i matemàticament, 2 i 2 fan 4. Diu, però deixem els números en banda. Qualsevol circumstància de la vida, ara que estem parlant aquí, pel que sigui, hi ha una cosa que no et quadra. I t'ha quadrat sempre, tota la vida. Però en aquell moment, en aquell dia, no et quadra. Llavors, si no et quadra, no fa 4. Farà 5, farà 3, allà va posar 5. Com podia fer 3, com podia fer, se fos, no ho veig. Exacte. Tot té el seu encant de la naturalesa. Cada terra s'agarra, però sí, quan un ha estat a la seva terra, jo he voltat bastant, i clar, la conclusió és que hi ha moltes coses maques al món, però l'entorn que hi ha amb un que està vivint cada dia, home, que no li treguin. No. Ah. Però és com el margalló, no? Que és la palmera d'aquí. L'entorn de tot, de tot. Igual que tu, vens poc, però quan vens aquí segur que t'hi sents bé i, a part, t'hi sents identificat. Jo necessito tornar aquí. Aquest és el meu lloc, no? Això sempre, el que és mediterrani, això ja s'ha explicat a la Ilíada, no? Quan Ulisses, doncs, volta, però al final on vol anar? Torna a casa, no? Home, I tots som iguals. Jo podria viatjar per tot el món, però al final va, sé que torno aquí. Va voltar molt damunt, perquè va voltar molt damunt, però sempre que podia, aquí. I tant, i tant. Sempre que podia, aquí. La pau, la serenor i la vida que es fa aquí no es troba a altres Saps llocs. Saps quina paraula em va quedar molt de ton pare? Una que deia, disfrutem del silenci. Sí. Aquesta la deia molt ton pare. Disfrutem del silenci. Saps quin regal em va fer a mi quan tenia 19 anys? No sé. Em va portar aquí l'estudi i estava en silenci, eh? I em va dir, seu aquí. I ell emocionat, eh? El seu fill, a Peter Panya se li curten les ales, no? Ja sap que dintre de poc pues, ja deixarà de veure'l, no? Sí. Perquè al final la gent també sap, no? Per sí, dir, home, com se sent. És llei de vida, en el fons. Exacte. Vale. I la llei de vida no pots esquivar-la. I me va dir, Nil... No pots esquivar-la. Calla. Escolta. I no deia res. Què sents? No res. I ens vam estar emocionats, agafats de la mà, no? I no t'ho va dir aquesta paraula, disfrutem del silenci? Clar, és que era això. Sense dir-m'ho ja m'ho va dir, no? Disfrutem del silenci. I el dia que va morir, aquí, amb tota la gent que va vindre, el que vaig demanar va ser això, ni discursos, ah, no, ni res. Sí, sí, sí. Silenci. Silenci. Silenci, se me'n recordo. Perquè ho havia dit més d'una vegada, ton pare. Disfrutem del silenci. Clar, el silenci el pots disfrutar. L'aldarull no disfrutes, cago en nou. Ah? És que nosaltres estem fets per viure, no és silenci, és amb harmonia. El silenci, a la fi, és arribar a l'harmonia, perquè sempre hi ha sons, no?, de la natura. Sí.
si estàs al silenci i et fas tu l'entorn, veus que sents aquell arbre que li veiem a les fulles, aquell mixonet, principalment el dematí, els mixonets sents cantar. De sobte, ets part del tot. Jo parteixo d'unes bases que són, per mi, inviables, són verídiques. I és que l'aigua té un curs, o les aigües tenen un curs. Jo no et dic que sigui una veta, una tuberia, ni molt menys. Ho fa segons la porositat que té el terreny. Llavors, segons la porositat, pot ser molt ample, no pot ser tan ample, però té un curs i t'ho puc demostrar amb fets consumats. Llavors, jo quan vaig a una finca que em contracten, la primera cosa que faig és fer tot el perímetre de la finca. I amb el que he trobat al perímetre, els símptomes que he trobat al perímetre, puc intuir o deduir el que hi haurà dins. Una aigua em ve d'aquí, l'altra em ve d'allà, l'altra d'allà. I, per exemple, perquè et facis una idea de que això, les aigües tenen un curs, és que jo al llarg de la meva vida, i això surt com surt, però hi ha alguns que s'ha buscat, és que l'aigua té un curs perquè l'he seguida. Per exemple, jo vaig fer un poc aquí de les Santes Creus, que l'aigua la vaig seguir d'un altre pou, que també sortia l'aigua sola, sense bomba, i estava a 2 quilòmetres i pico lluny. I seguint, amb una sèrie d'esses, vaig fer cap allí, i van fer allí, va sortir. Bon dia. Sí, sóc jo mateix. Vale. Doncs, bueno, en principi, pel que jo conec, no aquí, sinó que tinc pràcticament una radiografia avui tot Catalunya, és bo per aigua, és bo per aigua. Llavors, el que s'hauria de fer, doncs, si t'interessa, és quedar un dia per anar-ho a veure, eh? Sí, bueno. No, si és pla, no. Però vull dir, pel tema de l'aigua, que sigui pla o sigui costurut, no implica, eh? N'hi ha que es pensen que vaig veure un barranc i té d'haver molta aigua, i la millor, l'aigua és més cabdal, vull dir, s'ha de patejar, s'ha de mirar, s'ha de veure. No puc opinar jo si no ho miro, saps? Fer de saurí comporta tindre unes habilitats. Sí. Que no són, per dir-ho així... No tots són habilitats. Eh? Jo ho assimilo, ho associo amb el sistema nerviós de la persona. Per mi. Perquè no tothom ho pot fer, per molt no, que no, digui. No, no, això està claríssim. I llavors, no tot... jo quan miro, si hi ha molta aigua, me poso molt tens. Això vol dir que tota l'energia passa a través del pèndol, passa per través del meu cos. Llavors vol dir que és el sistema nerviós del meu cos, a mi modo de veure. Bueno, digue-li sistema nerviós, digue-li el que vulguis. A mi moltes vegades m'han dit, això és màgia. No, màgia. No. I admiro la màgia, l'admiro, però no és màgia. I la màgia és un art, d'acord, però és totalment diferent. És que això la màgia són uns trucos. Aquí, per molt que la gent se pensi, no n'hi ha trucos. No, no pots fer trucos, no n'hi ha trucos. És que si fas un truco, no s'ho pensa. Si molta gent s'ho pensa, no és truco. I la màgia és truco. Sí. I l'admiro, la màgia, l'admiro. Quedo un baducat. Quedo un baducat, però no és màgia.
quan estàs en un lloc, per exemple, que pots trobar alguna veta molt forta, et pot inclús arribar a provocar algun, no algun tipus de mareig, però sí una sensació de malestar. Però això són vetes que són molt fortes. Llavors, l'energia que desprèn, no sé si la veta o tu, vull dir, això, et provoca aquest malestar. Si no, l'únic que sento és que el pèndol se'm mou i em indica alguna cosa. Llavors, és interpretar el que em vol indicar el pèndol en aquell moment. I, bueno, ho vaig seguint fins que veig que el pèndol m'indica que allí hi passa aigua. Si hi ha una corrent massa forta, tens un malestar. I quan tu busques, el pèndol ja t'estira. I tu, hi ha una venda, el pèndol ja t'estira cap allà, fins al punt. I quan l'has passat, t'estira al revés. Que apostos que hi ha molta aigua, marejat total. Marejat total. Bueno, que no puc continuar, s'ha acabat. Però marejat total. A mi em dóna molt fort, eh? A mi pensa que el pèndol me va igual que un ventilador, no el veus. Hi ha hagut més d'un cas i més de dos que s'ha trencat la cadena i s'ha escapat i ha anat 25 o 30 metres lluny. I no és que li faci l'aigua, vull dir. Això està demostrat, ho puc demostrar. Bueno, hem trobat algú més d'aigua i al final ara de baix era argila, perquè allà al damunt hi ha argila. Ah. O sigui que l'argila és el llit del pou. Del pou? Sí. La qual cosa, ara, el cul del pou és argila, que és el seu. Sí, sí. Seu. I l'aigua està entre 57 i 60 i alguna cosa. La bomba 60 metres. 60 més bomba, 61. 61 metres, sí, sí. I aquest pou, en aquestes condicions, jo, per mi, no l'has d'escurar mai més. Si féssim allò que et deia ara abans, que el que fotíssim el pou, 65 metres, i la bomba per apurar 63... No val la pena. No, que l'hauràs d'escurar, que cremaràs la bomba i l'hauràs d'escurar, no. Les coses s'han de fer bé. No. A criteri, a consciència s'han de fer. Altra cosa és que a consciència vulguis fer això i pel terreny, pel que sigui, no et deixa. Però, si no, ho has de fer. N'hi ha que em diuen, hòstia, aquest paio, troba allà aigua, allà no n'hi ha. Ep, no, allà no n'hi ha, no en trobo, no fotem, eh? Això serien miracles. No, i fa dos miracles que ja no n'hi ha, de miracles.